Jo sóc Mercè, sóc de component de Dones de Vol i el que estem fent és fer unes jornades per sensibilitzar en el maltractament psicològic. Aquest sí que no és visible en absolut i moltes vegades ni les mateixes dones són conscients de que l'estan rebent. Aquest és el problema més greu perquè mentre estàs patint-ho i no saps el que et passa. Em dic Francesca. Una dona, quan comença a explicar-ho, es troba amb aquesta incomprensió general de vols dir que no estàs exagerant? Vols dir que no t'ho sembla a tu? Perquè, clar, hem de pensar que el maltractador psicològic, que és el que nosaltres estem treballant, el maltractador psicològic és un home encantador, generalment. Sobretot mirem de conscienciar metges, infermeres, psicòlegs. Nosaltres també moltes vegades fem xerrades i donem classes i tal a professionals perquè ells puguin detectar que una dona està patint maltractament sense que ella ho expressi. Moltes vegades no ho expressen perquè tenen por, perquè es pensen que ningú les creurà o perquè, tal com ha dit la meva companya, és que no se'n donen ni compte del que els està passant.